estudiant que estava repartint octavetes per a una manifestació il·legal en aquell moment. I això que semblava que formava part del passat, ara és més vigent que mai, no? També tenim a la policia del règim del 78 que està tocant a la porta de matinada i se volen portar als nostres polítics, aquelles persones que representen les nostres idees, que han fet més que portar les veus del carrer, portar-les a les institucions i donar-li contingut a esta república, les han portat a lledoners, no? A la presó. Per tant, intentem aquesta cançó, què volen aquesta gent, la cantem entre tots i tots tan fort que arribe a passar i a colar-se per les barrots de lledoners. Moltíssimes gràcies i molt bona estona, Sabadell. De matinada han trucat, sona el replà de l'escala, la mare quan surt a abrir porta la bata posada. Què volen aquesta gent que truquen de matinada? El seu fill que no és aquí més adormit a la cambra. Què li volen al meu fill? El fill mig es desvetlava. Què volen aquesta gent que truquen de matinada? Encara no pensa totes les esperances del seu fill estudiant que ben compromès n'estava. Què volen aquesta gent que truquen de matinada? I es fa que parla poc, cada nit s'agitava, li venia un tremolor tement un truc a trenc d'alba. Què volen aquesta gent que truquen de matinada? Encara no ben despert, ja sent viva la trucada i es llança pel finestral a l'asfalt d'una volada. Què volen aquesta gent que truquen de matinada? És que truquen resten molts, menys un d'ells pot ser el que mana, que s'inclina pel finestral darrere xiscla de mare. Què volen aquesta gent que truquen de matinada? De matinada han trucat, la llei una hora assenyala. Ara l'estudiant és mort, més mort d'un truc a trenc d'alba. Què volen aquesta gent que truquen de matinada? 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 Llibertat per als sistemes polítics, visca Catalunya, visca País Valencià. Mira, per aquí a la primera fila em diuen que sí.